Salutacions, amics de l'espectadors de la xarxa més. Altra vegada els diem benvinguts a aquesta final júnior, en aquest cas masculina, de la Granollers Cup 2024. S'enfronten l'equip de Saint-Priest francès, un equip de, podríem dir, prop de Lió, a la regió d'Alvèrnia, contra l'equip de Biscaia de l'Urdaneta, que ha dut moltíssima gent, força representació del País Basc, des de Biscaia, aquí a la capital del Vallès. I ja estem en disposició de saludar altra vegada a l'Eudald, que es col·loca aquí al meu costat, altre cop fent les tasques impecables de tenir les alineacions, les formacions, els dorsals de tots i cadascun dels components dels dos equips. Dèiem, Eudald, hola de nou, com estàs? Urdaneta contra Saint-Priest, Saint-Priest contra Urdaneta. Repassem, si et sembla, els equips. Amb Fiven, amb Priate, Dimitri Chacón, Ali Bouzi, Marel Justin, Elliot Prostasson, amb Galia Dorian, Maxen Filip, Sofian Bouzidi i Gali Castañeda, que són els jugadors components del Saint-Priest per part de l'Urdaneta. Tindrem alguns noms més senzills i amb Sofat, si no ho faig, doncs ho faig ara per la pronúncia francesa, per part de l'Urdaneta, Ander Rebollo, Ander Álvarez, Antelma de la Fuente, Javier Castillo, Unai, amb Ángel Vizcaíno, amb Diego Marquina, Julen Rebollo, Tomás Jauregui, Juan Llanez, Nicolás Sterling i Arrua Barrena, Pau Arrua Barrena. Comença el partit amb aquest compte enrere clàssic aquí a la Granollers Cup 2024. Què hem d'esperar d'aquests dos equips? No sé si tens una mica d'idea de com jugaran, de com es poden desplegar la pista. Es pot esperar una mica com són els equips francesos i els equips bascos. Són dos equips molt físics, se'ls veu ja a priori, dos equips molt sòlids, molt contundents, amb un gran nivell d'handbol. Els francesos, què s'ha de dir, veiem ja el lateral esquerre, que és un jugador que frega el 1,90 m, si és que no hi arriba. I arriba. I serà una gran final, segur, i a l'Urdaneta els equips bascos sempre practiquen un gran handbol, són un dels grans planters a nivell estatal, i és un dels clubs que acostuma recurrentment a portar equips als campionats d'Espanya. I defensa mixta, només començar en aquesta primera acció defensiva. Per cert, són dues parts també de 15 minuts a la categoria masculina, com a la femenina. Recordin que, per qui s'incorpori ara, hem fet fa una estona la final femenina, que ha acabat amb victòria de l'equip local, amb victòria de l'equip de Granollers. Ara mateix s'enfronten l'equip d'Urdaneta contra l'equip de Saint-Priest, i aquesta pilota perduda per part de l'equip francès, per tant, contraataca, és a dir, té una altra opció de regència de pilota al combinat basc, equip d'Urdaneta, que és a la província de Biscaia. Dèiem que la regió d'Alvèrnia és d'on és l'equip del Saint-Priest, que és una localitat prop del municipi de Lió. Per tant, estem parlant d'aquesta regió d'Alvèrnia, a França, és equip gal, i ara el que busquem és explicar el primer gol d'aquesta final. Excel·lent el gol, tot i la defensa, tot i aquesta molla defensiva, acaba transformant la primera diana l'equip basc, l'equip d'Urdaneta, que és un equip dels clàssics de formació de l'handbol basc. I déu-n'hi-do, quina resposta brutal el gol que acaba d'aconseguir aquí Justin per l'escaire. Aquesta pilota ha entrat impossible pel porter basc, impossible. Déu-n'hi-do, la trajectòria ha estat molt bona, però el llançament encara ha estat superior, i també, de la mateixa manera, l'autor del gol de l'Urdaneta, el central Tomás Jauregui, ha fet un molt bon gol. Se'l veu un jugador amb fonaments, ja, a priori. Només portem dos minuts, però se'ls veu jugadors amb talent i que per alguna cosa han arribat a aquesta final de la Granollers Cup. Jauregui sobre Llanez, veiem aquesta permuta, pilota al centre, i altre cop també defensa mixta, en aquest cas avançada amb 5-1 de l'equip francès, des de la discontínua, compta Llanez, prova el llançament i acaba transformant el 2-1. Aquí els hi ha costat una mica menys que la final femenina començar a transformar dianes, eh? Bon gol, perfecte aquell llançament que ha quedat allotjat, com acostumo a dir, Eudald, amb pensió completa al fons de la porteria. És allò d'esmorzar, dinar i sopar. Això sí, no surts de la pensió o no surts directament de l'hotel. 2-1, està guanyant l'equip basc, que torna a fer una defensa mixta, pilota l'encreuament en el doble pivot, el llançament al travesser directament a la creueta, i el refús que va parar a dominis de l'equip basc, a dominis d'Sterling, amb aquest cognom que ens aboca a la Premier fàcilment. Correcte, Raheem Sterling. Sí, sí, Sterling, gran extrem, oi que sí? Extrem, correcte. Sí. Una defensa oberta de l'Urdaneta, que a priori pot semblar, per pal·liar aquesta diferència física favorable a l'equip francès, així
han d'arrencar una mica més lluny i l'Urdaneta ho pot passar una mica menys malament. Que bé que ho ha fet Yáñez, com ha trobat l'espai en 1-2 en aquesta penetració. Ha vist que pel carril central no podia ser i ha trobat una alternativa perfecta. Ara bon contacte, feia estona que l'estaven agafant a l'atacant de l'equip del Saint Priest. Concretament era Galea Dorian, que no ha pogut progressar. Veiem canvis constants. Sofian Bouzidi, que és damunt del rectangle de joc, la mou en primera línia. I altre cop defensa mixta, avançades, que ho veiem clarament com estan impossibilitant una primera línia neta, és a dir, passades còmodes en primera línia de l'equip del Saint Priest, que ha d'enderenir molt, evidentment, aquesta circulació inicial. Llançament des de discontinua, però tant li fa a l'equip francès, agafant a contrapeu el porter basc. Ha llançat des de discontinua, ha llançat des de molt lluny, s'ha alçat, espectacular el salt, quina potència de salt i com ha acabat transformant aquest 3-2 a favor encara el marcador de l'equip que actua com a local. 3-2 el partit ara mateix en un punt. Déu-n'hi-do, des d'on ha llançat, des de més lluny, de gairebé 10 metres, sí, 10-11 sí, metres, Morel Justin, la potència de braç. Era un parell de metres enrere, Espectacular el salt i després el que dius tu, la potència de braç, un cop s'equilibra l'aire per fer el salt, perquè clar, tu pots saltar i després no tenir un bon llançament de braç. Espectacular des de l'extrem, és el primer gol que veiem que no es transforma des del centre o des de 1-2, acaba de marcar Pol Arruabarrena. Espero haver dit bé el cognom, Arruabarrena, també això ens trasllada aquell mític exjugador del Villarreal. Correcte. Era, sí, Rodolfo, sí, era Rodolfo Arruabarrena? No me'n recordo ara, però... Tant li fa. 4-2, guanya l'equip basc. No és, evidentment, això ara mateix el que seria més important en aquesta final, òbviament. La pilota va al centre, Déu-n'hi-do, com venen, quina velocitat. Hi haurà falta, hi haurà cop franc, marquen les col·legiades de Castilla i La Manxa, diria, m'ha semblat per megafonia, d'una de les dues Castelles. Això segur que són les dues àrbitres d'aquesta final. Quin trencament, com ha trencat pilota el travesser, com ha sortit sobre dreta, brutal, aquesta finta dèbil, espectacular, Déu-n'hi-do, Erwan Tiven, la finta que ha fet, i abans el gol de l'Urdaneta ha estat una mica provocat per Ali Bouzoudi a l'exterior de l'equip francès, que ha pecat de fer una ajuda que era innecessària perquè tenia controlat molt bé el defensor i ha deixat l'espai a l'extrem de l'equip basc, que ha pogut finalitzar a plaer. Distribuint Unai, apareix el pivot per ajudar en la passada per Yáñez, que ara ha canviat de banda. De fet, ara el tenim al centre. Discontinua, s'aixeca gol. Perfecte. Perfecte, s'aixeca tota la banqueta. Quina facilitat golejadora en aquesta primera línia de l'equip basc. I com perquè... ho celebren. No, és que es nota que és una pinya. Hem estat parlant abans de començar la final. Hem repassat una mica el club i veiem que realment la cura que tenen a xarxes socials. Ara ho expliquem. Vaselina perfecta. El porter vençut i acaba transformant el Saint Priest, que també celebra aquesta diana, concretament marcada per Sofian Bouzidi. I amb el porter vençut, evidentment, no hi podia fer res Julien Rebollo, que ha vist com col·loca el 5-3 l'equip de la regió municipal de la regió metropolitana de Lió. Dèiem que veient com tenen cura de les seves xarxes socials, ja veiem que és un equip especial, l'equip del Urdaneta, que ara ataca des de l'extrem, compta la finta, la penetració, llançament exterior, espectacular, buscant aquest encreuament, buscant el llançament encreuat al segon pal, amb bot inclòs, amb aquesta acció de llançament tan clàssica de l'embol, la passada en zona de pivot, excel·lent també la finalització, molt bona passada, estan construint embol clàssic, això és embol acadèmic, això és embol de costura, És que Yáñez està monopolitzant l'atac d'Urdaneta, ha buscat molt bé a l'exterior, on té una superioritat física evident, la finta ha estat boníssima i la resposta ha estat perfecta també de l'equip francès, que està per sota el marcador, però realment els atacs estan sent molt bons per part de tots els dos equips. I ara quina passada al pivot, en la jugada anterior de l'equip de Saint Priest, quin golaç també, és que la primera línia funciona de meravella, funciona de meravella amb aquestes permutes, amb aquests encreuaments i amb aquests llançaments, pràcticament des de discontinua, supera línia de pressió i marca, transforma en potència, acaba anotant aquesta diana Morel Justin, que ha estat l'autor del primer gol del Saint Priest, aquell gol que hem destacat per la seva bellesa estètica, però també per la seva efectivitat i eficiència, perquè és una pilota audal que ha entrat per l'escaire absolut, Mira. No hi havia més espai. Canvi de porters. Canvi de porter. Sí, sí, a l'Urdaneta, perquè entra, si no m'equivoco, De La Fuente, si no m'erro, amb la fitxa que tinc al meu davant, oi que sí, és Telmo De La Fuente, amb el dorsal 87, correcte? Pot ser que sigui un tema que hagi impactat amb l'entrenador, que la meitat i meitat de cada part, que no sigui per un tema de rendiment. Uf, quin llançament, quina rosqueta que buscava, s'ha estavellat al travesser, compte que busca el contracop al Saint Priest, passada cap a la dreta, amb un defensor al davant i acaba forçant la falta en atac.
la defensa immillorable, perquè semblava que tenia totes les de perdre, tenia tots els números de la rifa, que això acabés amb un 7-6, és a dir, que reduís el desavantatge a la mínima expressió l'equip de Lió. I què ha passat? No només no ha pogut transformar, sinó que el xut ha estat inhàbil perquè s'ha forçat aquesta falta en atac de llibre. Aquesta és d'aquelles jugades que per uns veuen que el defensor estava trepitjant l'àrea i per tant hauria de ser 7 metres, i altres que veuen la falta en atac claríssima, com ha estat el cas de les àrbitres d'avui. Si les àrbitres han vist falta en atac, aquí nosaltres, òbviament, això no serem nosaltres. No ho discutirem pas, perquè elles són molt més a prop que no pas nosaltres d'aquesta acció, tot i que nosaltres tenim un angle, el que se sol dir en l'argot de la realització, un tir de càmera impecable. Privilegiat. Sí, sí, privilegiat aquest angle de visió que tenim. Bona passada des de discontinua, la penetració i la falta, el cop franc claríssim. Estan jugant molt bé amb aquestes passades curtes, amb aquests relleus en primera línia els jugadors de Urdaneta, espectacular. El dorsal número 20 d'Urdaneta, un jugador que ja ha demostrat que té un braç molt potent, a més les trajectòries són molt bones que fa. Yáñez ara sense mirar, acaba recepcionant igualment, 7 metres, tenim la primera pena màxima, aquí Sterling que havia rebut, ja han destacat el seu cognom, i per tant ara tenim la primera pena màxima de tota la final, i veiem els xiulets de l'afició francesa, el públic xiulant, o no sé si xiulava... No ho tinc clar qui xiulava, i suposo que... A l'equip basco, si hi ha hagut alguna acció que ens hem perdut. Veurem la finta, Yáñez, mare de Déu, quina vaselina! Déu-n'hi-do! Quina vaselina, com ha descol·locat el porter, i quan l'havia enganyat li ha acabat col·locant amb aquest toc de dit subtil la pilota per dalt. Això és un toc de qualitat, això és de caviar, I ara sí que hi ha mixta. Doncs sí. 8-5, més 3 per Urdaneta, Més 3 per Urdaneta, ataca Sant Pris, que ara veu com el seu creador de joc està a camp defensiu. Finta de braç, penetra, progressa, serà cop franc, marquen les col·legiades castellanes. Arribarem de seguida als primers 10 minuts de 15 de que disposa cadascuna de les parts de les dues finals, tant júnior femenina amb victòria de Granollers davant de l'equip de Terrassa en gol d'or a la segona pròrroga, si és que ho podem dir així. Ara gol, agafant a contrapeu el porter Atel Modela Fuente, transforma el 8-6 Sant Prist, i ara mateix doncs en disputa aquesta final entre Urdaneta de Biscaia i Sant Prist de la regió metropolitana de Lió. Sense mirar aquesta passada per Sterling, ha acabat perdent la pilota. Jo crec que aquí no hi havia res, crec que la decisió de dir que endavant de les col·legiades era correcta. I Jauregui, que s'enganxa Dorian, el jugador més desequilibrant, juntament amb Morel del conjunt francès del Sant Prist, i l'ha arrastrat fins al mig del camp, ara que ha recuperat les clos, que era Busidi a l'exterior, sí, ja sí. Torna... Però és que estàvem veient aquí a Dorian a camp defensiu, És a dir, l'agressivitat defensiva... Tota la pista. No, però és que estan atacant la resta de jugadors a camp ofensiu, i hi ha dos jugadors, un de cada equip, el playmaker i el seu defensor primari, en fase defensiva, és a dir, en camp defensiu. Això és una cosa poc habitual. El que acostumen a fer molts equips, quan el seu millor jugador li fan la mixta, l'acostumen a l'enviar a la zona extrem, perquè des d'allà també són jugadors amb tant talent que des d'allà també poden generar, o fins i tot alguns, si tenen una certa alçada, l'envien a la zona de pivot i a veure si pot rebre alguna pilota allà. Ha transformat a tot això, com han vist, el 8-7 al Sant Pris, busca el més 2 l'equip d'Urdaneta, aquesta pilota tocada, acaba morint a dominis de Yáñez, amenaçant de passiu les col·legiades. Yáñez, que fa la finta, que progressa, ha acabat cometent passes claríssimes, de fet dobles, i per tant ha acabat perdent aquesta pilota, havia perdut el control de pilota, ha tornat a recepcionar, i per tant això evidentment no està permès en el món de l'handbol ni en cap esport indoor en general, Crec que Yáñez buscava intentar connectar amb Sterling al pivot, però el bloqueig ha estat arribat tard per la zona de pivot, i llavors s'ha quedat sec, que ja no s'ha pogut què fer, i se li ha escapat la pilota. És allò que ha pensat dues o tres coses, i al final ni una ni l'altra, i han acabat cometent entre tots plegats, tot i que l'error diguéssim tècnic precisament ha estat del jugador que tenia la pilota, però ja ens entenem a nivell de col·lectiu. Han acabat provocant aquesta errada, bona connexió en zona de pivot, pena màxima, hi haurà 7 metres. I com ho celebra l'afició del Sant Prist, que està just al darrere de la banqueta de l'equip d'Urdaneta. 8-7, semblava que s'escapava, ha arribat a disposar d'un més 3 l'equip de Biscaia, però si transforma la pena màxima, en aquest cas ho farà o ho intentarà Galea Dorian, hi haurà igualtat màxima en el Lluminós, igualtat màxima en el marcador, la finta, el llançament, golaç per l'escaire, a l'altre cantó on s'havia llançat, on s'havia vençut Telmo de la Fuente, pilota a l'escaire. Realment estem veient gols d'una factura preciosa. S'ha refet del mal inici, sí, el Sant Prist. Sí, absolutament. Perquè a part també ara molestant més a la primera línia, hem vist més dificultats en el moviment, en la circulació de pilota de l'equip d'Urdaneta, i Sant Prist s'ha refet una miqueta de tot plegat amb aquest empat a 8, la finta de braç, pilota al centre, llançament i gol, tot i que ha tocat una mica tocat defensor. La defensa del Sant Prist, aquesta pilota tocada que igualment ha acabat superant el porter del Sant Prist, Dimitri Chacón.
la qual cosa significa que torna a anar per davant l'equip d'Urdaneta amb aquell llançament de Llàñez des del carril central, des de la zona frontal. Llàñez fent números de moment per ser el jugador, per rebre el guardó del millor jugador del partit. Sí, per cert, ha estat Cáceres la MVP, diria. Correcte, sí, correcte. De la final femenina, just quan hem acomiadat per una pausa aquesta retransmissió. Busidi, pilota de llançament, el travesser, el pal, més aviat, i per tant serà pilota per l'equip de l'Urdaneta, que ara ha forçat un llançament doncs una mica difícil, és a dir, que ha provocat un xut forçat de l'equip de Sant Prist, 9-8, i ens encaminem al darrer minut a dalt de la primera meitat. Això va molt de pressa, eh? Sí, sí, sí. Es fa molt, molt curt, això, en aquesta final, en aquest format express. És cert que s'han d'encabir moltes finals, a moltes categories, amb diverses seus instal·lades aquí a la capital del Vallès Oriental, aquí al bressol de l'embol del nostre país de Catalunya. Aquest és Llàñez, Llàñez, la passada en el relleu des de l'extrem, se'n va cap a la pilota al centre, compta la finta, el llançament és a discontinua, no troba porteria el xut que intentava Jauregui, que ha intentat agafar contrapeu al porter Chacón, no se n'ha sortit, ara ho intenta el Sant Prist, la finta passada, busca la connexió perfecta a la zona central, va per terra el llançament, quina aturada de Telmo de la Fuente, pena màxima, la banqueta està protestant, hi haurà exclusió, 2 minuts, hi haurà 2 minuts, marca la col·legiada castellana. Tot i que no hi està d'acord Diego Marquina, no hi està gens d'acord. Veiem com parlava amb la col·legiada i li deia que, en fi, respecte a la seva decisió, de fet l'ha d'acatar, tant sí com no, però que no la compartia. Ha rebut una empenta... Sí, però jo crec que hi ha hagut falta anterior abans de la pena màxima. També, que és el també. Que protestava la banqueta de l'equip d'Urdaneta. I allò que popularment se sol dir, que quan un penal no és penal no es transforma, ha acabat evitant el gol Telmo de la Fuente, col·locant encara aquesta resistència en queixar l'empat a 9 per part de l'equip d'Urdaneta. Canvi porter, canvi per un jugador de camp, per igualar en el 6 contra 6 ofensiu de l'equip d'Urdaneta, que evidentment intentarà jugar al límit de la possessió. Pilota al centre, a punt d'anticipar primera línia Busidi, acaba quedant-se la pilota Llàñez, l'impacte, pilota per Sterling, Llàñez vol sortir sobre la dreta, busca la rotació, i veurem per què tenim el primer temps mort d'aquesta... Ah, no, final de la primera meitat, perdona. Final de la primera meitat, no hi ha hagut temps per més. M'estic acostumat a que durin 15 minuts els partits amb vol. 9-8 al final d'aquesta primera part, 9-8 al final d'aquests primers 15 minuts de la final masculina júnior d'aquesta Granollers Cup 2024. Una final molt igualada, dos equips amb gran poderio físic i ofensiu, amb molt de llançament exterior. De moment l'Urdaneta m'ha semblat que juga més en equip, m'ha semblat un equip més elaborat, l'equip francès té un talent ofensiu descomunal, però que m'ha semblat que ha viscut molt de les individualitats i això ho ha acabat pagant. Algun llançament precipitat que no tocava, jo crec que aquí està una mica la diferència, però ja ho he dit abans, però no descartaria una altra pròrroga en aquesta final, perquè realment segur que seran totes molt igualades, però de moment les dues finals juniors estan tenint un nivell i una igualtat que és màxima. Un quart de tres. Queda la segona meitat. Jo he agafat taula a la Font d'Europa. Ben fet. Ja que venia aquí, doncs vaig a un dels clàssics, no? Allò que deia Josep Pla, no? Que la Font d'Europa és un lloc com a casa, i allà se'm va treure aquella gran frase de la cuina d'un país és el seu paisatge posat a la cassola. Per tant, l'envolt d'un país és, evidentment, els seus equips posats aquí al Palau d'Esports de Granollers. Què vull dir amb això? Que si d'arribar una mica més tard jo no tinc cap problema, perquè escolta, veient aquest nivell de competitivitat, aquest nivell d'igualtat audal, jo estaria encantat que hi hagi pròrroga i que el gol d'or, per exemple, com hem vist abans, duri, no sé, el que calgui. I tant. Aquí estarem, evidentment, i no marxarem pas. No sé si això agradaria gaire a l'organització, que ja sabem que qui organitza sempre pateix perquè els tempos s'acabin complint, perquè el calendari s'acompleixi, diguéssim, al peu de la lletra, però sí que és veritat que nosaltres encantats si passa això. Sí. Però realment corre tot molt ràpid, ja s'ha acabat el descans, que és un minutet i sí, minut sí, i escaig, sí. I ja comença la segona part. I comença de seguida aquesta segona part, per cert, crec que he anomenat a Busidi un parell de cops, i era Gadià Dorian, i ja ens disculparan perquè evidentment estem parlant de noms de jugadors que evidentment són desconeguts per al gran públic, i doncs també té aquesta cosa bonica la Granollers Cup, que tenim l'oportunitat de conèixer a molts jugadors d'arreu del territori, no només d'arreu del país, no només d'arreu de Catalunya, també de l'estat espanyol i també òbviament d'Europa i d'arreu, que és aquesta la gràcia de la Granollers Cup. Ha començat a dalt aquesta segona meitat amb pilota a l'extrem i el llançament perfecte, fintant a un cantó i llançant per l'angle curt, Maxent Philippe, que transforma. I abans parlàvem de les esquerranes, ara també ho podríem dir exactament d'aquesta acció des de l'extrem. Ha estat un llançament un pèl ortodoxe, obert sí, molt el braç, sí. I... però
Al final el que compta és que ha entrat i ha rectificat molt bé, però s'ha equilibrat perfecte i ha acabat definint el primer pal. Per tant, al final, com diria aquell, l'èxit que no es discuteix ha iniciat aquesta segona meitat amb empat en el marcador. Intentava el fly deshabilitat, tot i que la col·legiada diu que ho ha fet trepitjant àrea. El defensor buscava un fly aquí, l'equip d'Urdaneta, Una mica de... una mica d'espectacle, de sempre, sí, sempre no, va bé. Jo encantat d'explicar un fly, la recepció de llançament, hi ha hagut blocatge defensiu, per tant serà córner, serà encara pilota per l'equip de... contacte, pitat contacte. Ah, ha xulat contacte, El braç, el braç de llançament. Sort que tenim a l'Audal aquí. Primer minut superat aquesta represa, recordin que són dues parts de 15 minuts, pilota la discontínua, compta el bot, la finta passada cap a Llanes, s'aixeca Llanes, llançament que no troba porteria, s'havia estirat perfecte el porter Gali Castanyeda, recordin que hi ha hagut canvi de porters, no només a Urdaneta, sinó també a Sant Prist, és a dir, els dos equips han canviat de porter. És una cosa que en l'handbol és més habitual que en altres esports, també. Sí, al final estem vivint un torneig per... de cloenda de temporada i és normal que tots els jugadors, que els entrenadors facin servir tots els seus jugadors. Però l'handbol no diré que passi habitualment, compta l'anticipació, Arrona aquesta passada a primera línia, Llanes, que s'ha entretingut massa, però acaba transformant perquè de cop ha aparegut Galea Dorian, l'entrenador estava desesperant-se a la banqueta. S'ha dormit. Som-hi, perquè la seva gambada ha estat més aviat lenta i a punt ha estat d'anticipar Dorian. Bona intervenció del porter Telmo de la Fuente i en la recollida del rebot s'enfada moltíssim Sofian Buzidi, aquest sí que és Sofian Buzidi, però l'ha recollit segons a instàncies, vaja, de la col·legiada que estava més a prop de l'acció, trepitjant àrea, invaït l'àrea. Déu-n'hi-do com s'han pipat. Això és un, com a mínim, mereixeria un avís, segurament. Jo ahir que venia del 3x3, els avisos, per menys que per això... de la taula, Sí, s'acabaven succeint. Llanes enviant sobre Jauregui, la finta, penetra, prova el llançament, l'estaven agafant. Hi haurà dos minuts. S'enfada l'afició de Sant Prist. Alguna part de l'afició que aplaudeix, però altra gent que aplaudeix de forma irònica, aquesta exclusió no sé com l'has vista, Audal. No, jo crec que hi ha hagut un contacte al coll, l'exclusió se l'ha endut Elliot, però això són... que al final són exclusions, són dos minuts, però que és un minut. El que passa que en parts tan... meitats tan curtes, amb 15 minuts, un minut d'inferioritat et pot fer encaixar un parcial de 2-0 tranquil·lament. Expliquem-ho, perquè jo abans havia dit dos minuts, feia referència al terme genèric, en aquest cas la durada és d'un minut perquè també va a la meitat. El llançament al travesser intentava capturar aquesta pilota impactada contra la porteria que defensa el Sant Prist, Ander Álvarez, no ho ha aconseguit, pilota pel Sant Prist, guanya 10-9 l'equip d'Urdaneta, l'equip de la província de Biscaia, camí dels primers 5 minuts d'aquests 15 que ha de durar aquesta segona meitat, és a dir, 30 en total, compta el llançament, hi haurà Cofrang, aquí ha tret bastant de rèdit aquesta acció que semblava destinada al fracàs a càrrec d'un Morell Justin que ha hagut de circunvalar moltíssim, ha llançat molt lateralitzat, molt lluny de porteria. Al final el que ha de fer és forçar el cop franc perquè s'apropi al dorsal número 20. La finta a braç, progressa faltant atac per deixar anar el colze, diu la col·legiada, per tant no val aquest gol que havia aconseguit l'equip francès amb una finta a braç impecable, això sí, acompanyada segons l'àrbitre a instàncies de la col·legiada d'un cop de colze que l'ha permès a guanyar aquest avantatge. La pilota, això sí, havia entrat per l'escaire. Escoltin, era un altre golaç, Era un gol espaterrant. I confirmem que els xiulets són de la part de l'afició de la grada francesa després d'aquesta acció. Per tant, jo anava ben encaminat, Sí, alguna de tant en tant, Audal... Tenies tota la raó. N'encerto. No gaire, però de tant en tant n'encerto alguna. Atacant Llanes, que finta, se'n va de la seva marca, llançament definint amb aquesta liftadeta suau. Quin toc de dits, I la finta al punt dèbil ha estat increïble. Molt bona, boníssima. Aquest jugador té moltíssim talent, moltíssims recursos. Trencacintures de professió, Audal. Correcte. Trencacintures de professió i després, clar, és que, ho dius tu, infinitat, enfilall infinit de recursos perquè el ventall, vaja, és que és molt ampli. Aquest toc de dits final, aquesta piloteta aixecadeta suaument, subtilment, el llançament i el gol, amb quina potència ha acabat penetrant i ha acabat transformant, ha acabat marcant molt el Justin, jugador molt potent, però qui no és potent a l'equip de Sant Prist? Correcte. I no ataca amb contundència pel carril central. Això sí, continuen, ho deies tu abans, crec que de forma molt interessant i molt ben dita, que continuen fent servir els recursos individuals per damunt dels del col·lectiu, almenys en atac. Aquesta Granollers Cup, aquestes competicions serveixen per veure que els equips d'aquí, de Catalunya i de, a nivell estatal, tenim un joc força diferent al que són a fora els altres, al vell continent, els equips francesos, els equips nòrdics sobretot, tenen un handbol molt més individual, han treballat molt més la qualitat tècnica i aquí a Catalunya es treballa molt més el joc d'equip, el donar les continuïtats i en saber trobar el jugador i l'espai lliure per poder atacar.
Doncs l'explicació de l'Eudald, del nostre especialista avui en els comentaris de la xarxa més. Rep Jauregui, prova llançament per a baix, excel·lent. Llançament des del maluc per aconseguir transformar aquest 12-10. Tenen uns recursos en primera línia espectaculars, eh? Són molt destacables i per subratllar-los constantment els jugadors de primera línia d'Urdaneta. I crec que fas bé en subratllar, perquè aquest llançament és d'una dificultat per la gent que no està acostumada a veure en vol i ens està escoltant. El llançament de Maluc és molt complicat de fer, s'ha de saber fer bé, molt bé, i la veritat és que Jauregui l'ha realitzat a la perfecció. Hi ha un jugador del Granollers, va, és una pregunta de trivial, que va marcar amb un xut de Maluc una victòria al Palau. Bernatonis. Efectivament, hi ha el gol, el 12-11, que acaba transformant el Saint Pris per situar el desavantatge només a un crèdit, és a dir, a un gol. Bernatonis, que va fer aquell gol el Palau després Blaugrana. De molts i molts anys, de moltes temporades en les quals el Barça, més enllà d'aquell empat contra el Guadalajara d'un tal J. Hombrados, correcte, no perdia ni un partit ni per casualitat. I va arribar aquest senyor i a l'últim instant un gol, xut de Maluc, que jo crec que passarà a la història, de, com a mínim la història recent de l'equip del Granollers. Passin els companys tranquil·lament per aquí davant mentre expliquem, mentre s'il·lustra en imatge el gol de l'Urdaneta, que vol continuar mantenint almenys aquest petit coixí de dos gols que a mida i a mesura que passin els minuts no serà tan petit. 13-11 per l'equip de Biscaia. Sí, s'està mantenint molt bé per davant del, en el marcador. Sí que és veritat que ha aconseguit empatar el Saint Pris en aquest inici de la segona meitat, però l'Urdaneta està portant la iniciativa en el marcador i això, anar remolt durant tants de minuts per l'equip francès, els hi pot acabar passant factura al tram final. Quina finta de braç, déu-n'hi-do quins fonaments. Hi ha cop franc, hi haurà dos minuts? No, paren el partit. Hi ha hagut pausa un instant i està queixant-se un dels jugadors perquè no s'atura el rellotge i s'hauria d'aturar si han d'atendre un jugador. En aquest cas sí que el rellotge s'hauria de parar. Les normes de la competició expliquen que no s'atura el rellotge en cas que un jugador es faci mal, crec que sí. El que passa és que, per exemple... Jo crec que això és un contrasentit, perquè en aquest cas les col·legiades han fet un gest de parar, per tant, si parem, parem. No? Correcte, correcte. És la meva opinió ara. Ens ha estat un error de la taula, no ho tinc clar. I crec que es queixava el Saint Pris. Quina passada oberta, llançament amb massa bot. És que, clar, quan has de rectificar així, tens un problema molt greu quan ets dretà llançant des d'aquí. És curiós, aquest jugador, el dorsal número 7 del Saint Pris, no té una gran capacitat de salt, però la seva obertura de braç és tan bona i tan grossa que fa que li recuperar tot allò que no ha saltat. I aquí, llàstima, havia superat molt bé el porter per sota les cames amb el bot, però se li ha... Clar, però és que el bot si és massa vertical... Correcte. Què passa? Doncs que bota per sobre de la porteria. És una cosa física bàsica, aquesta, diguéssim. 13-11, bona defensa sobre Jauregui, aguanta Llanes, l'agafen per la samarreta, tant li fa. Aquest jugador té recursos infinits. I quan diem infinits ho diem de debò, perquè és que cada vegada que ataca té un ventall diferent de maneres de portar problemes a la defensa del Saint Pris. Ara mateix troba a la zona de 6 metres, en zona de pivot, l'equip francesa Thibaut, que acaba transformant aquest 14-12. Evidentment no es vol rendir en aquest torçabràs l'equip francès, però ja hem superat l'equador d'aquesta segona meitat. D'aquí un minutet arribarem al minut 10, per tant encetarem el darrer parcial, tot i que no descartin la pròrroga. Mira què sents de fons, Eudald, a veure si amb una mica de silenci sents el crit aquell de pròrroga, pròrroga. Ho sents o no? Sí, sí, tant que se sent. Sóc jo sol, eh? Tu també ho sents, perfecte. També et diré una cosa, em sorprèn l'entrenador francès. Mira l'anticipació, atenció, perquè Galea Dorian es plantarà en 6 metres, golaç de Galea Dorian, espectacular. Com defineixen aquests jugadors? Algú dirà, home, és un contra un. Sí, sí, però és que el porter també té, evidentment, molts quilos per aturar i, evidentment, és molt capaç amb la seva envergadura. Ben bé hauria pogut deshabilitar el que finalment ha estat el 14-13. I anticipar-se, que jo crec que és la gran dificultat de l'acció, realment. Anar a comentar, em sorprèn molt el tècnic francès que no faci una defensa més avançada, que vagi a buscar Yanyet més lluny o que fins i tot ni faci una mixta, perquè realment els està portant de corcoll. Doncs mira, he dit allò de pròrroga, pròrroga, i ataca Saint Pris per igualar des de l'esquerra. Dorian compta la passada en zona de 6 metres, pena màxima, i seran dos minuts. Dius, Eudald, doncs les àrbitres sembla que parlen entre elles, però no apliquen res més que la pena màxima. En reclamen també des de la banqueta francesa, empipats. Sí. Jo crec que amb raó, honestament. 14-13, veurem la finta, el llançament per a baix i el gol. Aquí sí que, a diferència de Sau, abans, de la playmaker, de la central, de la creadora de joc de l'equip del Granollers, en aquest cas sí que ha acabat Ali Bouzidi,
movent el ninot, com es diu amb l'argot, és a dir, movent el porter amb aquestes fintes. Últims 5 minuts, 14 iguals. Igualtat màxima. Sí, sí, tant. I llançament arriscat, eh? Per sota de les cames del porter. Podent empatar el partit a 14, quan queden 5 minuts. No s'ha vençut i al final ha hagut de llançar, perquè si no, malament rai. Finta de braç, bona defensa, llançament de Llanyet, deshabilita el porter. Veurem aquest rebot, l'acaba recollint Urdaneta, però ha acabat invaint. Aquesta pilota estava a l'interior de l'àrea. 14 iguals, 11 minuts. Per tant, en queden d'aquí a 5 segons, 4 perquè s'acabi la final o no, perquè potser anem a la pròrroga, o com ha passat a la final femenina. Vés a saber, Eudald, podríem estar parlant tranquil·lament també d'un gol d'or, que és com s'ha acabat resolent la final femenina. Aquest és el nivell d'igualtat de la Granollers Cup 2024. I compte que em sembla que el Sant Prist té atac per posar-se per primer cop al partit per davant, en el marcador. Absolutament. Compte el llançament, golaç per l'escaire. El gol no és un gol, és un golaç el que acaba d'aconseguir. Morel Justin ha marcat el primer gol i de moment marca l'últim. Fins al moment, fins a aquesta data, fins a aquesta latitud de partit, tot i que en queda poc, 14-15 per l'equip francès que es posa per davant. Perquè si no recordo malament, l'Urdaneta ha començat el partit amb un parcial de 0-2, si no m'equivoco, i des d'aleshores sempre ha tingut la iniciativa. Hi ha hagut algun empat, però... Sí, jo crec que hi ha hagut un empat a un, només començar el partit. I atenció, perquè l'Urdaneta ha vingut disposat, evidentment, a endur-se la victòria, a endur-se la copa, i ha dit, us heu posat per davant, doncs tornem a igualar el partit i no passa res. I ara serà un partit que dura com a mínim 180 segons, és a dir, 185 segons, perquè encara hem de descomptar el 5, 4, 3, 2, 1, i ara queden 3 minuts. Ara sí que entrem als darrers 180 segons i que comencen a descomptar d'aquesta final. On vas a parar amb aquest llançament des de tan lluny a càrrec de Maxime Philippe? S'ha precipitat, precipitat moltíssim, perquè a part és que el llançament estava molt lluny, aquest xut de rosca, és que no sé ben bé què és el que intentava. Llançament de maluc, sí, molt precipitat, de des de 9 metres, quan queden menys de 3 minuts per acabar la final, no sé si és la millor solució que tenia el jugador francès. És que francès. No té cap sentit el que ha fet. És a dir, jo crec que aquí ha desaprofitat una opció molt clara per al seu equip, el llançament amb blocatge, és córner, ara sí que és córner, per part de l'equip d'Urdaneta. És el primer blocatge, segurament, perquè n'hi ha hagut un altre, però que ha acabat convertint-se en gol igualment, de la defensa central, aquesta defensa al centre, de l'equip de Sant Prist. 15 iguals, de seguida arribem als darrers 2 minuts i la igualtat màxima, el més calent, continua sent a l'Aigüera i encara no ho ha tret ningú. Compte la combinació en primera línia, veurem el lliscament i finalment passivitat. Els àrbitres acaben d'indicar passivitat, com molt bé diu l'Eudald. 15 iguals, últims 2 minuts, últims 120 segons i cap avall. I ho repetirem les vegades que calguin, eh? Igualtat màxima. Això és una final. Això és la final júnior masculina Granollers Cup 2024 al Palau d'Esports, Palau Olímpic de la capital del Vallès Oriental, aquí a Granollers. Aquí al Vallès Oriental, finta de braç, passada cap a l'extrem, recepció aturada enorme de Telmo de la Fuente, fent-se gran Telmo de la Fuente. I ara mateix, compartint aquesta alegria amb l'afició basca desplaçada des de Biscaia, empat a 15. Ara mateix acaba de dir, pany i forrellat la defensa de la meva porteria. Abaixo la persiana, com diríem, en el món, en l'argot de l'hoquei sobre patins. Malgrat l'aturada, l'acció de Dorian és boníssima. Sí, sí. Ha fixat la finta de braç, la pilota a l'extrem, que tenia tot el temps del món, però l'aturada també ha estat molt bona. La recepció i passada per Llanyet, el bot vol marxar, prova el llançament. Bona aturada, del porter de Sant Prist. 15 iguals i entrem a l'últim minut. Escolta, sembla que ho facin expressament i nosaltres encantats si hi ha 5 minuts més d'handbol gratuït. Sí, sí, perquè això és handbol gratuït. 5 minuts més i compta perquè acaba d'anticipar la defensa d'Urdaneta amb un canvi des de la banqueta. Compta la finalització del gol de Llanyet. Gol, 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 gol. Gol de Llanyet. Més llest que la gana ha estat Àngel, perquè ha aparegut del no res, ha anticipat, no s'ho esperava. Ho portava fent diverses vegades, sí, sí. Ho intentava la banqueta d'Urdaneta, és una cosa que es fa força al món de l'handbol. Quan fas el canvi de defensa-atac, surt el defensor que espera que arribi la pilota al jugador més proper per intentar anticipar i recuperar la pilota. És un esport de llestos i també és un esport de cracs, com és un crac Kalea Dorian, que acaba transformant. Ell ha dit, marcaré tant sí com no, per activa i per passiva. Empat a 16 i última possessió del partit. Urdaneta, finta de Llanyet, pilota cap a l'extrem i avantatge, vaselina, pal, al pal, al pal. Una altra vegada, això sembla que s'acabarà igual que la primera part de la final femenina. Compte l'anticipació, el llançament, fora de temps, llançament alt, s'acaba el partit, amb pròrroga per davant, amb pròrroga a l'horitzó. No sabem què passa en aquestes finals júniors, tant femenina com masculina, que sempre hi ha una última possessió per un equip i una última possessió que acaba amb un llançament al pal, amb un llançament molt ben orquestrat, molt ben preparat, molt ben construït, però que acaba amb una pilota estavellant-se
a la porteria, als pals de la porteria del rival. 16 iguals, final del temps reglamentari. Ara mateix tenim temps suplementari, en principi, mateix format que l'anterior, una part de 5 minuts. Entenem també que hi haurà 100 entre 2 al mig de la pista. Si persisteix l'empat al final d'aquests 5 minuts, també entenem, Eudald, corregeix, si m'equivoco, que hi hauria gol d'or. En principi hauria de ser el mateix format i deixa'm dir que al final semblen fets de guió de pel·lícula, eh? El llançament de l'extrem esquerre de... No ho saps? No t'han passat el guió? No, me l'han passat, El llançament de l'extrem de l'equip de l'Urdaneta era molt bo, la vaselina s'havia avançat potser un pèl massa al porter francès, però ha picat a cap, picant al travesser. La veritat és que ha estat una final preciosa, igual que la d'abans, amb moltíssim nivell, molts destells de qualitat molt macos, de jugadors de la primera línia dels dos equips, i tinc dubtes. Ara si m'hagués de mullar per dir qui s'acaba enduent la victòria, la veritat és que no t'ho sabria dir, perquè l'equip francès ha anat molt tot el partit de remolc i acabar forçant l'empat sempre t'ha de donar moral per acabar afrontant aquests minuts extra. I Urdaneta que ho ha tingut a tocar, perquè el que l'ha separat de la victòria han estat escassos centímetres, que són els que separen aquest impacte de la pilota amb el travesser amb aquest impacte, amb aquest contacte de la pilota amb la xarxa, perquè per pocs centímetres la pilota hauria traspassat al final i hauria suposat la victòria en aquesta Granollers Cup per part de l'equip de Biscaia. No ha estat així, ha trobat una resistència, és a dir, ha trobat el travesser, i això fa que ara mateix hi hagi salt entre dos, veurem qui el guanya. Doncs acaba capturant la pilota a l'aire, i amb quina potència, amb quina facilitat, Morel Justin, quedant-se amb aquesta esfèrica, i per tant, atacant per primera vegada en aquesta pròrroga de 5 minuts, l'equip francès, l'equip de la Regió Municipal Metropolitana de Lió. Déu-n'hi-do el físic de Justin, perquè atrapar la pilota amb una mà en el salt... Bueno, realment és el jugador més alt de tot el partit, si no m'equivoco, però quina bona té molt de mèrit. Al centre, i quina bona intervenció de Telmo de la Fuente, que està sent l'heroi de l'Urdaneta, perquè això també ho hem de dir. Si hem dit que el travesser separava l'èxit del fracàs, o almenys l'èxit d'aquesta pròrroga, i per tant encara no saber si guanyaràs o no, també és cert que Telmo de la Fuente ha evitat que es posés per davant Sant Pris, cosa que hauria canviat el signe de la final. Totalment, les seves intervencions ha sortit... No només ara, sinó abans, també. Entenc que l'entrenador l'hagi deixat a tot el partit, perquè recordem que no ha sortit a l'equip inicial, ha sortit al 7 i mig de la primera part, i podia semblar que sortís a l'altre porter, també en aquest inici de la represa, i que tornés de la Fuente al minut 7 i mig, però no, l'entrenador ha vist l'encert que ha tingut. I aquest 7 i mig que dius no és per casualitat, ara ho expliquem, pilota des de l'extrem, excel·lent la definició, perfecta la definició d'Arruà Barrena, que no ha jugat al Villarreal, que juga a l'Urdaneta, que juga en vol, que juga al 40 per 20 i que transforma el 17-16 de nou per davant l'equip de Biscaia. I dèiem que això que deies tu de la substitució entre porters, canvi de porters al minut 7 i mig, no és casualitat, és la meitat, és l'equador d'una part. Correcte. Que és el que tu has dit, el que passa que, clar, si al final hi ha un porter que t'està parant el que no està escrit, doncs és evident que si una cosa funciona, jo crec que soc del parell de la filosofia de no canviar-ho. Anticipa en falta, amb cop franc, marca la col·legiada, ara al terra un jugador del Sant Pris, que és damunt del rectangle de joc, Sofian Buziri, la reactiva ràpidament, s'ha d'apartar la col·legiada, la pilota al centre, compte el llançament, bona aturada de Telmo de la Fuente, espectacular, tot i que la col·legiada diu que hi ha córner, ha tocat algú, per tant, de la defensa central de l'equip d'Urdaneta, la posa ràpidament en joc aquí Maxim Filip, aquest jugador, permetem que el defineixi com a peculiar, com a mínim, Correcte. Eudald. Veurem el vot, la penetració, i els hàbitats diuen que hi ha hagut passes, marquen les col·legiades, i ara demana la col·legiada que parin de protestar, que s'ha acabat la història, i que, sisplau, fem el favor de centrar-nos només en el partit. Ara veiem, Eudald, clarament com s'acosta la col·legiada, però aquest cop de puny, entre punys, entre artell amb artell, que senzillament el que vol dir és que hi hagi pau, i que hi haurà pau, i que es disculpen aquest gest amistós. 17-16, ataca Urdaneta des de primera línia, compta Llanyet, que ha rebut de Jauregui, perfecte el bloqueig, arrossegant l'ajuda, llançament al travesser fora, llançament al pal i fora, excel·lent netejant el camí de l'extrem, i quina bona... Genera tant, és capaç de generar tant Llanyet, que atrau l'atenció del tercer, del segon, i fins i tot de l'ajuda de l'exterior, per si és el cas que vagi per allà. No, i el bloqueig obligant a castigar com a mínim a fer o posar el dubte, diguéssim, generar l'ombra del dubte, i que deixi sol el camí, en aquest cas absolutament lliure per l'extrem, que en aquest cas no ha pogut transformar. Ara comès passes l'equip de Sant Pris, és evident que també hi ha nervis en aquesta part final de la final, valgui la redundància, d'aquesta edició de la Granollers Cup, edició
de l'any 2024. Compte, progressava Yáñez, prova llançament, gol de Yáñez, és un més dos, eh? Compte que és un més dos i queden 90 segons. Minut i mig i és un més dos. No diem que això sigui definitiu, però si ara no transforma sempre, sí que estaríem parlant de que pràcticament estaria acaronant amb els dits aquesta copa. L'equip de l'Urdaneta, des de la banqueta, l'entrenador demana que el públic animi, sisplau. Esperen l'afició. I tant que sí. No, i et deia abans la jugada aquesta de l'extrem que deies, que explicaves tu molt bé com sempre. Dic, molt ben orquestrada també. Totalment. Molt ben preparada. Anem al llançament que acaba en gol. Acaba el llançament en gol, per tant 18 a 17. Continua protestant el jugador de Sant Pris, en aquest cas parlem de l'Ibusidi, però no cal que protesti perquè el gol és vàlid, per tant se situa a un l'equip de la regió metropolitana de Lió. Jo reclamen els jugadors francesos el contacte al braç mentre llançaven, reclamaven uns dos minuts que l'exclusió, sí, haguessin pogut ser, però el que compta és que continua per davant l'Urdaneta i té la posició per sentenciar el partit, jo diria. Jauregui, la finta, Yáñez, mirant a l'horitzó, torna a trobar Jauregui, buscar la penetració, passada cap a l'extrem, compta la penetració, llançament, amunt, el gol que serà definitiu. Si no hi ha una catomba de dimensions bíbliques, busca el gol ràpid, evidentment, no li queda un altre a l'equip del Sant Pris, falta un atac, i ara sí que Urdaneta, podem dir, a tots els efectes, de forma virtual, però d'aquí a pocs segons, de forma oficial, serà campió amb tots els mereixements d'aquesta Granollers Cup 2024, pressió a tota pista de l'equip del Sant Pris, evidentment, encomiable la festa que estem veient aquí al Palau d'Esports i també encomiable la feina defensiva de l'equip del Sant Pris fins al final. Ara rebla el clau, posa la cirereta damunt del pastís amb aquest últim gol Ander Álvarez. S'acabarà la final d'aquí a dos segons, un segon. Ara sí, Botzina, final al Palau d'Esports. Enhorabona a l'Urdaneta, que es proclama campió d'aquesta Granollers Cup 2024. Eudald, un autèntic luxe estar amb tu. Un plaer, igualment. I escolta'm, Urdaneta, per mi just i mereixedor d'aquest torneig, d'aquest campionat, d'aquesta victòria, d'aquesta copa Granollers Cup 2024, però sempre és que ha anat de menys a més, ha estat capaç de forçar la pròrroga. Si no hagués estat per Telmo de la Fuente, qui sap si no haurien acabat emportant-se aquesta copa. En qualsevol cas, enhorabona els dos equips. I ara, el que et deia abans, Sala Perquè Ti Amo, Ricky Poveri, en una altra versió d'un altre clàssic, però clàssic clàssic, d'una cançó de la península itàlica. El salt, l'alegria desfermada, evidentment la rotllana a la part dreta de les seves pantalles, aquí al Palau d'Esports de Granollers, seu olímpica de 1992, bressol de l'embol a casa nostra, 20 a 17 ha guanyat l'equip de Biscaia, l'equip d'Urdaneta, l'equip d'Euskadi. Totalment, just mereixedor de la victòria. S'ha de dir que ho volia comentar, Yáñez, quan ha forçat la falta d'atac, molt intel·ligent, perquè ha anat a topar amb ell, Justin, buscant el llançament ràpid i s'ha deixat caure enrere. Ha sigut era falta en atac, però ha estat molt intel·ligent. Fins i tot aquest jugador que destaca tant en la faceta ofensiva, que crec que serà el que guanyarà el guardó de millor jugador, en defensa també ha tingut grans actuacions. I tot s'ha de dir que l'equip francès, malgrat la derrota, és un gran equip, és un molt bon equip. La regió de Lió sempre té grans equips, treu grans jugadors. I la realitat és que ha estat una gran final, de la mateixa manera que l'altra. La regió d'Alvèrnia, de fet. Bueno, correcte, correcte, tens raó, tens raó. No, no, era un apunt més, simplement. Tens raó. Deies, Eudald. No, això que som, allà, aquesta zona de França, sempre hi ha grans jugadors, grans equips, i sempre a la Granollers Cup sempre arriben a zones a equips de France, francesos, aquest tram final de competició. I hem viscut una gran final i ara em sembla que, si no m'equivoco, vindrà la final a la Bi femení, si no m'equivoco. Déu-n'hi-do quin menú que teniu muntat aquí a Granollers, aquí al Palau d'Esports. I Urdaneta, doncs, que ha estat el just guanyador. Ara veiem que formen a la dreta de les seves imatges, a la dreta de la pista d'aquest Palau d'Esports principal de Granollers, a l'esquerra l'equip subcampió, que també ha forçat la pròrroga, que no hi ha hagut tanta igualtat com a la final femenina, però allò era una igualtat, a la igualtat, a la igualtat, elevada al cub, pràcticament, perquè s'ha hagut de definir amb un gol d'or que ha transformat buscar. I ara és el moment en el qual, doncs, es faran els homenatges pertinents i es lliuraran també els trofeus i es faran les entregues pertinents, com diem, dels mereixements assolits, primer per part de les col·legiades, amb aquesta samarreta commemorativa. Sí, el regidor d'esports de l'Ajuntament de Granollers, el senyor Álvaro Ferrer, exjugador del Fracking Balomano Granollers, durant molts anys. Sí. Mira, ahir que jo estava a Tarragona, el regidor d'esports, Berni Álvarez, exjugador de bàsquet, en aquest cas, ens agrada molt que els regidors d'esports de les viles de les ciutats del nostre país, doncs, siguin jugadors o que hagin tingut experiència professional, perquè
aquesta sensibilitat extra, aquest correcte, plus que dona el fet d'haver estat a l'altra banda, doncs també fa que tractis les coses amb més delicadesa. I compte, eh? De la Fuente. MVP, Telmo de la Fuente, sí, sí. Doncs estic d'acord amb aquesta... Podria ser per Yáñez, compartit amb Telmo de la Fuente, però Telmo de la Fuente... Millor porter, no millor, millor porter. Jugador. Ara s'entrega el millor jugador. Yáñez, ara sí, d'acord. No, mira, t'anava a dir que podrien compartir-lo, doncs un per cadascun, eh? Per tant, anaven bé. La foto de Yáñez, de Crips, de MVP, des de la banda dreta on ens trobem nosaltres, de l'afició d'Urdaneta, desplaçada des de Biscaya. S'ha de dir que en aquesta mena de competicions s'acostuma a donar el premi al millor porter al porter de l'equip subcampió, cosa que no ha parat perquè l'actuació de la Fuente ha estat increïble, i el premi al millor jugador acostuma a ser per l'equip guanyador, que és el que ha passat, perquè la final de Yáñez ha estat boníssima. Doncs ens quedarem al lliurament de la Copa, primer la Copa als subcampions, rep aquest trofeu a les seves mans el dorsal 2 Morel Jafin, jugador potentíssim, jugador altíssim, és més llarg que un dia sense pa, és total, més alt que un Sant Pau, i amb aquesta foto protocolària prèvia al lliurament de la Copa de Campions de l'equip d'Urdaneta, doncs farem ja el comiat d'aquesta retransmissió. Evidentment marxarem amb la imatge del lliurament de la Copa a l'Urdaneta. Ens disculpem d'entrada que no hem fet el lliurament de la Copa a l'equip femení, però ho expliquem així, havíem d'aconseguir tant sí com no les alineacions i evidentment poder garantir-vos la màxima qualitat en la transmissió de la final masculina. I aquest és el moment en el qual el capità d'Urdaneta, Ander Álvarez, com sempre amb la música de fons de Queen de We Are The Champions, celebra amb l'afició desplaçada des de Biscaya aquest assoliment, aquesta copa, amb tanta solera la Granollesca 2024, i amb aquesta música de fons, amb aquestes imatges d'alegria i de xerinola, de gresca joiosa, ens acomiadarem des del Palau d'Esports. Última puntualització, remata-m'ho, Eudald. Ara que deies això d'Ander Álvarez, m'ha semblat curiós, ha estat ell qui ha fallat el llançament definitiu per donar la victòria en el temps reglamentari al final dels 30 minuts, però ha estat ell també qui ha marcat el gol definitiu, el que ha posat els 3 gols de diferència al 27, quan quedaven 2 segons per acabar el temps extra. Història peculiar, m'ha semblat, per una forma de refer-se. L'esport que té aquestes coses. Abans dèiem que el Granollers havia guanyat amb l'arma defensiva i l'arma del contracop de l'equip del Terrassa, i aquesta història que expliques i que m'agrada molt com has reblat el clau d'aquesta transmissió, com Álvarez s'ha refet clarament perquè ell ha estat l'autor del llançament al travesser que hauria donat la victòria abans de la pròrroga al final del temps reglamentari, i al final, com és l'esport, que és imprevisible, aquests guions que semblen fets per als millors guionistes de l'època daurada de Hollywood, doncs ha estat l'autor del gol que ha acabat segellant, posant la cirereta damunt del pastís d'aquest Urdaneta 20, Sant Feliu 17. Eudald, moltíssimes gràcies, ha estat un autèntic plaer tenir-te aquí amb nosaltres, espero poder-te retrobar en el futur, gràcies per la teva feina, gràcies per les teves explicacions i sobretot per posar llum, per il·lustrar-nos moltíssim amb els teus grans coneixements de l'esport del 40x20 aquí en el seu bressol. Gràcies a tu, ha estat un autèntic plaer i la veritat és que hem disfrutat i hem gaudit d'aquestes dues finals que han estat d'un gran nivell. Molt bé, doncs Eudald, gràcies, també gràcies a tots els amics telespectadors de la xarxa més, també gràcies al nostre equip de realització, als nostres càmeres, tot l'equip de producció que ha fet possible, evidentment, fer-vos arribar a casa vostra aquestes finalíssimes júnior femenina i masculina de la Granollesca 2024. Amb aquest ritme altíssim a dalt de tot, ens acomiadem. Gràcies per la seva atenció i fins a la propera ocasió. Adeu, adeu, des de la capital del Vallès Oriental, des de Granollers. Adeu.